Avui, Grups Emergents, ens hem desplaçat fins a Marina, a Barcelona, per entrevistar els Mine. Per començar, nois, una pregunta obligada. Com va néixer el vostre projecte? Està que respondre a mi, aquesta? Pues va néixer fa molts anys, quan aquest i jo ens vam trobar i vam fer una cançó per una amiga nostra i vam dir, doncs podem treballar junts. I després vam trobar aquests dos pallussos d'aquí i vam gravar el primer disco i el segon i aquest que tenim ara. Molt bé. Partint de l'etiqueta pop, que és molt àmplia, hem llegit que teniu influències que van des de Sinatra, Jaume Sisa, passant per The Smiths o Beach Boys. Com ho aconseguiu plasmar aquestes influències tan variades en la vostra música? Això és una cosa que és curiosa perquè la manera que al final ens ha funcionat millor és intentar composar sense pensar en res, ni en tendències, ni en vull fer una cançó d'aquest estil, ni res, i de forma natural ja les influències que tens ja apareixen. I és a posteriori quan veus, hòstia, doncs mira, aquí hi ha coses dels Beach Boys, però també hi ha coses puncarres de la banda trapera del Rio, saps? Per dir alguna cosa. Molt bé. Tots quatre canteu i composeu. És una característica que us diferencia de la majoria de grups? Bé, bueno, també hi ha altres grups que canten tots, però sí, ens diferencia bastant de la majoria dels grups. I ho hem fet perquè, mira, ens agraden molt les harmonies vocals i aprofitem que els quatre ens agrada cantar i mira, ho fem. Molt bé. Què va suposar per vosaltres guanyar el Sona Nou del 2009? Doncs va suposar tot el que ens està passant ara, de que ens estan fent entrevistes, sobretot gravar el disc, que el vam poder gravar gratis i en unes condicions que no haguéssim pogut fer nosaltres pel nostre compte. Això és el primer, i després trobar la gent d'èxits, que és la gent que ens busca tots els concerts i tot això. O sigui, el moment en què estem ara, tot va venir del concurs Sona Nou. El 2008 vau publicar Villa Antonieta, el 2009 Selva de Mar i l'any passat Un brindis pel nen androide. 3 àlbums en 3 anys. Podríem dir que sou un grup que aneu per feina? Sí, això és veritat. Sí. Vull dir, li fotem molta canya. I, de fet, faltaria un disco que no està editat i no existeix. O sigui, des de que ens vam trobar els quatre, vam fer un disco l'any. I quin seria aquest que... És el Cavall de l'Emperador. Cavall de l'Emperador. És un disco fantasma. I no hi ha projecte de... I estem intentant que aparegui? Estem intentant que aparegui d'una manera o altra, sí. Vale, perfecte. Però suposem que algú que no us ha escoltat mai, com li explicaríeu les vostres lletres? Com els definiríeu? Les lletres? Sí. Doncs són lletres que parlen del moment en què estem ara. I que ens vam decidir per fer-ho així perquè per nosaltres escriure és una cosa que encara n'hem d'aprendre molt. Estem experimentant, de fet, amb el tema de les lletres. I vam trobar que ja ens costava prou fer lletres, doncs havíem de pensar algun sistema per ajudar-nos a tenir recursos a l'hora d'escriure. I una de les coses que ens va funcionar va ser parlar de coses que hi penses cada dia, perquè són problemes que t'afecten. Amb aquestes coses hem tingut més facilitat per escriure. Molt bé. A Villa Antonieta hi havia temes, a part d'en català, en castellà i en anglès, i en canvi en els A Selva de Mar i Un brindis pel nen androide ja només canteu en català. Aquests dos últims àlbums exclusivament en català suposen que els Mine ja només cantareu en català o contempleu tornar al castellà o a l'anglès? No hi hem pensat en això. De moment el que farem, si ens trobem còmodes cantant en català i seguirem així. Si algun dia ens canviem el xip i diem que ens agradaria tornar a cantar en anglès o en castellà, no sé, ja es veurà. Però de moment ens agrada expressar-nos així, en català. Molt bé. I per acabar, ens podeu desvetllar algun projecte de futur? És fotut. Home, tenim diverses coses en marxa, però tot està molt a l'aire. Si nosaltres no podem evitar seguir fent temes, seguir provant coses, ara acabem de treure'ns una versió d'un grup que ens agrada molt, que és Dr. Dog, que ens la vam treure just aquesta setmana per poder tocar-lo en un concert. Sempre estem en marxa, però no hi ha res que estigui lligat o que puguis dir farem això, farem l'altre.
aquesta gent que no em riuen mai les gràcies.